Avui el poble de Cassà de la Selva podrà dir adeu al seu soldat desconegut i ho farà de nou amb veu baixa, respecte i amb tota la dignitat. El soldat desconegut no ha pogut ser identificat, per tant, com marca la llei de fosses, les restes no identificades han de rebre sepultura al municipi allà on han estat trobades. Les àvies de Cassà de la Selva avisaven els nets: no crideu quan passeu pel camí del Porre Vell, per respecte. Al marge d'aquell camí, algú hi va enterrar un soldat mort durant la Guerra Civil. Probablement, com deia l'alcalde, era un brigadista que va venir de terres llunyanes per defensar la causa republicana. La tomba del soldat desconegut sempre ha tingut flors i sempre ha gaudit del respecte que mereix un repòs etern.